Disculpi'm que arribi així sense res, però és que vinc des de Sant Jaume de Frontanyà. Vaya la puta! El millor! Sempre vaig voler ser capellà. 22.285.340 renecs, la meva parròquia me diu que estic obsessionat pels números. Sap quants espermatozoides deixa el meu nom en cada ejaculació? À l'époque où j'en sentais dans le terre Serà una catàstrofe! Lasciate tu l'asco! Non ne mani e non resti la Bronquitis, laringitis, faringitis, pleuritis i pneumònia. Simetria! Segui! El meu nom és Lluís. El meu nom és Andreu. Hola, Andreu! De la polla menys el blatell! I el meu color és el turquesa. Blau o verd? Potser un color s'ha accentuat una mica. El meu nom és Maria. No ha de ser fàcil riure amb una cosa així. Un altre que Déu n'hi do. Aragó, Jasmine. Semer la parole, inventa les M'agradaria seguir la partida! Acabo amb la polla del bou, el coll de la gallina i els ous del borreguillo! Estalvia l'Andrea al braç! Aquesta tarda! La puta! Cago amb els 4 pilars que aguanten el cagadero de Cristo i el coll de la remotíssima mare que va arribar a parir aquests anys de 10 catilles molt collades! Sempre, sempre. Tot és! Dóna-li les gràcies per no haver vingut. No sé què hauríem fet amb ell, però dubto que fos millor del que hem fet sense ell. Després de la J ve la... K. I gràcies. Però s'ha oblidat del seu toc per un segon.